Los presos molt violents o que exterioritzen l'agressivitat acaben al verd. Un departament aïllat de la resta, amb cel·les individuals, on es passen unes 20 hores al dia. Que interns estiguen 6 hores fora de la cel·la, que facin les menjades en grup i, sobretot, que se'ls apliqui un programa individualitzat de tractament, són algunes de les millores que vol aplicar la Direcció General de Serveis Penitenciaris dedicar d'alguna manera més esforços a aquest col·lectiu d'interns doncs, que tenen una conducta més complexa i que per tant cal intervenir d'una manera més intensiva per millorar les seves expectatives. I per quan sortim llibertat, òbviament, doncs, hagin pogut treballar aquests motius que amb tota seguretat són els motius que l'han portat a delinquir també. No? Això implica dotar els d'ERT de psicòlegs i educadors socials propis que no hagin de repartir la jornada laboral amb els altres mòduls de la presó, com han de fer ara. Estar-se al DERT és més dur tant per als interns com per als funcionaris que hi treballen. Tots aquests canvis s'han ideat arran de les deficiències que van detectar l'any passat amb una auditoria interna, una auditoria que també ha servit per portar a la Fiscalia dos casos que impliquen funcionaris. La Fiscalia n'ha un. Estem molt convençuts de, de la bona feina que desenvolupen els funcionaris en els centres penitenciaris i en el cas de que hi puguin haver-hi males praxis, evidentment no les hem de tolerar, les hem d'investigar i les hem de sancionar, òbviament. I els últims tres mesos, eh, set casos especialment greus denunciat per set homes que consisteixen en maltractament físics, coincideix amb la, a una guàrdia nocturna especial d'uns funcionaris identificats pel seu nom per part dels presos a certes nits de Brianzú. Fan referència a una desena de funcionaris i ha comportat que la Comissió de Justícia del Parlament citi per compareixer el director de Brianzzu i el responsable del DER, del mateix centre penitenciari internament també s'està investigant